a la població d'Oriol Junqueras, a Sant Vicenç dels Horts. Hem anat seguint aquesta marxa de torxes de centenars de persones. Uh, aquí ho tenim. I, I... sentim l'Empard Sempre, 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 perquè els nens són el futur. Mm... Jo diria que això et fa veure molt una cosa a la vida, que hi ha bona gent i que hi ha mala gent. I, la... I al final de tot, la, la frontera és aquesta. Pot ser moltes divisions, hi ha aquests, aquests, i aquests, i aquests, però al final hi ha la bona gent i hi ha la mala gent. I jo crec que això és el que avui em fa sentir una mica germana vostra, estimats desconeguts, perquè sou aquí amb aquestes torxes que els de 3 tv diran que són... No sé, no sé, quina comparació faran. <laughs> Nazi, lazi, alguna, alguna cosa així, no? però jo crec que això és el que ens uneix, no? L'humanisme i crec que aquesta idea és la que ens uniria també a l'Oriol Junqueras que és a la presó avui fa un any, avui fa un any, però demà farà un any, farà un any i un dia. I demà ha passat un any i dos dies i avui hem sabut les sentències aquestes, no? Em